Amics i amigues del comerç català, el dia 7 de maig s'obren les línies de suport i de subvencions al comerç amb les seves diferents línies de suport, que són 7 de comerç i 2 d'artesania. En les de comerç tenim el suport a les entitats representatives, el suport a tota la xarxa associativa, que aquest any hi ha una novetat, que és que les associacions de mercats municipals i de venda no sedentària tenen línia pròpia, separada de la resta. També tenim el suport als municipis, el suport als establiments emblemàtics, el suport als apeus, i totes elles són del 7 de maig al 10 de juny, la convocatòria. També tenim, a banda, la subvenció, la línia del que és l'obertura de nous locals o les reformes en els establiments comercials, que aquesta comença el 8 de maig i no s'acaba fins al que s'esgoti el pressupost o bé el 31 de desembre d'aquest any. En aquesta línia hem afegit aquest any una novetat, que és l'estalvi d'aigua, i per tant totes aquelles inversions relacionades amb estalvi d'aigua també tenen a banda la possibilitat de rebre suport. Esperem doncs que aquests quasi 9 milions d'euros que el govern posa a disposició del comerç siguin d'utilitat. Moltes gràcies.